Un brot de coronavirus ha afectat aquest mes de desembre a la residència La Solana de Banyoles. Un total de 42 persones n'han resultat afectades entre usuaris i treballadors i des del primer moment el Departament de Salut n'ha fet un seguiment aplicant mesures de control com la sectorització de la residència. Durant aquest cap de setmana s'hi han dut a terme proves de control i el Departament està pendent dels resultats. El brot, avançat per Diari de Girona, es va declarar a principis de desembre i immediatament es va activar el cribratge massiu de la residència juntament amb les mesures de prevenció i contenció del virus. En van resultar afectats 29 dels 72 residents que hi havia i 13 dels 40 treballadors de la plantilla. El brot ha deixat 6 morts, tots amb patologies prèvies. També hi ha hagut 2 ingressos hospitalaris i la resta d'afectats presenta simptomatologia lleu. Des que es va detectar, els casos han afectat la segona planta, mentre que a la primera i a la planta baixa no n'hi ha hagut. La residència s'ha sectoritzat i s'han aïllat els residents. Des del Departament de Salut s'està fent seguiment de la situació i de les mesures de control amb visites de professionals de salut pública i revisió de circuits, EPI i sectorització, juntament amb la direcció del centre. La situació clínica dels residents s'està vigilant diàriament per part dels professionals sanitaris de la pròpia residència i per l'equip d'atenció primària de Banyoles.